El PS té la paraula el senyor Gerard Alís. Gràcies, senyora subsíndica. En base al marc general de la llei 6/2008 sobre l'exercici de professions titulades dels col·legis i associacions professionals, s'han anat aprovant per aquesta cambra de manera periòdica diversos col·legis professionals que regulen les professions titulades del nostre país. Seguint aquesta dinàmica, avui la cambra aprovarà la creació del Col·legi Professional de Tècnics Ortopèdics. Aquest nou col·legi integra tots els professionals del sector ortopèdic que disposen de la titulació acadèmica exigida i que es regularà de conformitat a les premisses de la referida llei 6/2008. D'aquesta manera, també es vetllarà en aquest sector pel compliment de les bones pràctiques i les obligacions deontològiques de la professió i es respondrà als interessos i necessitats de la nostra societat en aquest sector. Com resulta de l'exposició de motius i de l'exposició que el ministre ens ha fet, la llei que sometem a debat regula els tècnics ortopèdics, que són professionals del camp sanitari que dispensen, manipulen, adapten i custodien els productes ortopèdics. Alhora, la nostra societat demana cada vegada més especialitzacions en tots els camps professionals i també en el del camp ortopèdic. D'ara endavant, els tècnics ortopèdics, que de ben segur ja responien amb fermesa i qualitat a les necessitats socials del seu sector, podran, mitjançant el col·legi propi, contribuir a donar solució amb actuacions específiques a determinades necessitats de salut i socials a la nostra població. Per tot l'exposat, els consellers socialdemòcrates donarem suport al projecte de llei de creació del Col·legi Oficial de Tècnics Ortopèdics d'Andorra. Gràcies, senyora.